La memòria d'un país. La història de Catalunya animada. Vapor i nació. Segles XVIII i XIX. Al llarg del segle XVIII, un cop superada la desfeta de 1714, Catalunya va viure un període de creixement econòmic que va posar les bases de la transformació industrial. L'especialització agrària, el comerç exterior i l'aparició de les manufactures de cotó i lli van ser algunes de les claus d'aquest procés. L'especialització agrària en el cultiu de la vinya, iniciada durant el segle XVII, va reforçar el comerç de vins i aiguardents, sobretot cap al nord d'Europa. Al llarg del segle XVIII, l'acumulació de capitals d'aquest intercanvi va estimular l'aparició d'una nova producció tèxtil, les indianes, unes teles de cotó estampades com a mercaderia estrella. Tot i que aquesta primera indústria va entrar en crisi a principis del segle XIX degut a les constants guerres, va servir per establir el procés d'industrialització que va agafar empenta a partir de la segona meitat del segle. El paisatge català es va anar omplint de vapors, fàbriques i colònies fabrils, configurant un nou model econòmic que va transformar el territori i la societat. Les colònies industrials s'instal·laven al costat dels rius per aprofitar l'energia de l'aigua i tenien cases i serveis pels treballadors que hi vivien, com escola, botiga i teatre. Dins les fàbriques, les condicions de treball d'homes, dones i infants eren molt dures i perilloses. Els salaris eren molt baixos i les jornades de fins a 16 hores sense descans. Davant d'aquesta extrema precarietat, a partir de la segona meitat del segle, van sorgir a les ciutats organitzacions polítiques i sindicats, que jugaran un paper clau en les mobilitzacions socials i els conflictes polítics. El creixement industrial va consolidar la burgesia industrial catalana, que serà decisiva en l'impuls del catalanisme polític i en la construcció de l'estat liberal espanyol. El país estava en plena transformació i el model de l'antic règim cada cop tenia menys validesa. L'extensió de les idees liberals i la successió de crisis posaven en qüestió les monarquies i els sistemes establerts. Va ser un període amb conflictes constants. Primer, amb la Guerra del Francès, de 1808 a 1814, que va acabar amb l'annexió temporal de Catalunya a l'imperi francès de Napoleó Bonaparte, i després amb les Carlinades, 3 aixecaments armats antiliberals i anticentralistes que es van produir al llarg del segle XIX i que van rebre un ampli suport al camp català. La Revolució Gloriosa del 1868 va expulsar la dinastia borbònica i va obrir el camí cap a la Primera República Espanyola, proclamada al febrer de 1873. 2 dels seus 5 presidents van ser catalans, Estanislau Figueres i Francesc Pi i Margall. Un cop militar, al desembre de 1874, va fer caure la República i va iniciar la restauració borbònica. Tot i els conflictes permanents, el dinamisme de la societat catalana va donar una embranzida cultural i literària en llengua catalana, coneguda com la Renaixença, i també va propiciar el naixement del catalanisme polític, oficialitzat en les bases de Manresa del 1892. Com que la població urbana s'havia multiplicat, les ciutats es van haver d'adaptar construint nous barris fora de les muralles. Comença l'època dels eixamples, barris dissenyats en funció de l'economia industrial, de les noves formes de transport i de serveis que van millorar considerablement les condicions de vida dels habitants, com els sistemes d'aigua corrent, clavegueram i enllumenat públic. En el terreny cultural, el modernisme, trencador i rebel, es va estendre per tots els àmbits de l'art. A la literatura, amb Joan Maragall i Caterina Albert, amb el sobrenom de Víctor Català, entre molts d'altres. A la pintura, amb Santiago Rossinyol, Ramon Casas o Lluïsa Vidal. I, sobretot, a l'arquitectura. L'ampliació urbanística de moltes ciutats va afavorir la construcció d'edificis majestuosos de la mà dels 3 grans mestres modernistes del moment, Antoni Gaudí, Lluís Domènech i Muntaner i Josep Puig i Cadafalch.